El govern espanyol s'ha posat mans a l'obra per reduir el consum de gas en els pròxims mesos, tal com s'ha compromès amb la Unió Europea. El primer paquet de mesures de contingència ja s'ha posat en marxa i afecta a l'administració pública, comerços i hostaleria. Els establiments no poden tenir l'aire condicionat més baix de 27 graus, una mesura que no afecta massa el Ripollès, ja que la calor no és extrema. Però de cara a l'hivern, la calefacció no podrà superar els 19 graus, i això sí que preocupa els negocis. Sense aire condicionat, la temperatura arriba com a molt sobre els 25 graus, com a màxim. A l'hivern, crec que per la nostra feina, que és una feina més aviat quieta, 19 graus és una mica fred. Els clients de fora bé, perquè venen amb la jaqueta i 19 graus és suficient, però nosaltres per estar aquí treballant ens haurem d'abrigar una miqueta. Jo crec que 19 graus aquí, més que res perquè també hi ha alguna taula, encara que és poc, però si t'asseus a fer un tallat o un cafè amb llet que vens de fora, jo crec que un parell de graus més estaria bé que poguéssim, perquè esclar, assegut no fent res, no cremes i tens fred. Hi ha qui opta per altres opcions pensant ja en l'estalvi energètic. És Can Pau Barral, és un edifici històric i tot és de pedra, llavors aquí el fred es guarda molt bé, però el que és a l'hora d'escalfar el local doncs en serà potser una mica complicat. Llavors hem optat per l'estufa de pèl·let, que és una de les opcions més econòmiques actualment i que ens poden escalfar una mica el local, que és petit, però que s'ha de fer. La restauració és un altre dels sectors afectats per les mesures. Una notícia que no ha sentat bé després de totes les restriccions anti-Covid que han hagut d'aplicar en els últims anys. Tot influeix, el que disposi del servei, que no tots disposen del servei, doncs bueno, és una intervenció més, no?, dels que ens manen, que sembla ser que és un mantra, no?, aquí està l'hostaleria per rebre per tot arreu. Ara ens han de dir a quins graus hem de tenir o no hem de tenir els nostres menjadors. Jo, aquests senyors, doncs, que es dediquin més a fer política, que és lo seu, no a dir als demés com hem de viure, no? Altres mesures que s'hauran de tenir en compte és que les botigues hauran de tenir els llums dels aparadors tancats a partir de les 10 de la nit, així com els edificis públics o monuments. També caldrà que tinguin la porta tancada el major temps possible.